Valora els 25 anys del Lloro com a servei d'informació aquí al Prat? Vale, doncs, bueno, ho valoro tan positivament. Penso que és una aposta que ja fa 25 anys que l'Ajuntament del Prat i aquest govern ha apostat per la joventut del Prat, i també és una responsabilitat. Penso que és una responsabilitat molt alta continuar treballant per la joventut del Prat i per continuar fent polítiques de joventut que englobin tots aquells aspectes que afecten els joves, i per tant és una aposta total d'uns 25 anys, i esperem que estiguin 25 anys més al servei de la joventut del Prat. Quins reptes de futur té el Lloro? Els reptes de futur, que davant la crisi puguem donar resposta sobretot a temes d'ocupació i formació, continuar estant a prop de les entitats que existeixen i dels joves que potser no estiguin associats però vulguin fer una iniciativa juvenil per la ciutat, i sobretot continuar sent el punt d'informació i continuar donant resposta a totes les demandes, necessitats, preguntes que tinguin els joves.